I hola, bon dia. Episodi interessant. A nivell d'acció potser no ha passat gaire res, perquè bàsicament l'episodi sencer és l'Ymir, l'Eren, en Reiner i en Bertolt petant la xerrada dalt d'un arbre, però s'han dit coses interessants, M'estàs dient que en Reiner i en Bertolt no són el seu propi jefe? O sigui, m'han decebut bastant aquí, I que sí, que jo estava completament amb l'Eren de... Ara aquests dos es fan les víctimes davant nostre, saps? Després de tot el que han fet. És que és molt èpic, Fa una mirada així de boig. Ens estàs prenent el pèl o què, saps? Perquè, clar, o sigui, han arruïnat la vida de molta gent. I que en Reiner li diu: per què t'enfades, Eren? No ho sé, per què creus que estic enfadat, saps? Ja, t'ho deixo endevinar. Pensa una mica, jo crec que ho pots deduir. Però ara sembla com que realment no ho volien fer, sinó que estan obligats a fer-ho. L'Eren pot estar molt enfadat amb ells, però fins a quin punt són responsables, saps? I clar, la pregunta realment és: qui és l'enemic? Que jo crec que dels quatre ho sap tothom menys l'Eren i nosaltres. No sé, però o sigui, pinta molt negre tot, perquè en Reiner diu: tu creus que l'humanitat té futur? Vull dir, és com que veu que ja res té sentit, saps? I la imatge dels titans allà sota l'arbre esperant que baixin ja m'ho agafo amb humor, perquè... no sé, les posicions, saps? No són gaire discrets. I això, ja si l'episodi següent expliquen alguna cosa més, vagi bé.